hoy. Uno que fuera que en Carlos de la Roche, no sé si es el fin, pero la ETA no son por los mil, ¿eh? En pasar la sede de la Roche, que se debía de muchas cuentas, ¿no? Michel, Michel, Miguel. Y después una cosa que el fútbol atrae, que se trae a... que es fácil de evitar. La gente sabe que era se pone buena, o la gente sabe. Qué tranquila, ¿no? Con los pobres que están sin pecho, los que se tienen que hacer, ¿verdad? Pues bueno, vale, molt bé, gràcies, un fort aplaudiment a Benicarló, a la CETA, i ara seguiré en la Barcella de Txer. Un aplaudiment també per ell, que ho ha fet també molt bé. Molt bé, ara és que tenim. Molt bé. Aquí és fins i més guapo, porta l'estandarte. Mireu-lo bé, que algú vaig a la mà. No us preocupeu, que algú vaig, que algú vaig. I se queda. Heu d'agafar l'estandarte. Doncs molt bé. I ara seguirem amb un parell de sacers. Per quina gràcia m'ha fet? Jo, jo. A veure, al calar, per favor. Molt bé. Cuidat que donem més aquests posaràs. La cinta també, el descendant. Vale? Ai, ja ha caigut, però no passa res. Tu apreteu ben fort, tenia un munt ben fort. Tu fes un munt ben fort i si estiguessis ara apretant aquí a l'últim examen de final de curs. No sé si no caurà, eh? Bueno, doncs, un aplaudiment també per què? Que som per calar. Al calar, al calar, bien. I ara, pues bueno, primero una altra, oi, també, per les camarades, també, i pues si m'ha fet molt de situació, aquí ja ve tot. Després no bona neu, tots los que heu ballat, no bona neu, que farem tot una foto de tots quatre grups tots junts, vale? Pues bueno, l'altra dameta de Vinaròs posarà, allà vas, també, molt bé. Els dos. Va, que passi Vinaròs. Dos, dos, els dos. Va, passa. Allà amb la reina. Home, anem a morir aquí. Home, per favor, davant de la reina, eh? Tu i Neus sou, acordareu les dues, perquè Neus també ha sigut dama i és que representa el grup folclòric i la reina. Entonces, davant del rei se fa reverència, eh? Com que, en perdó, vale, molt bé, molt bé. Tres, dos, a cotxe, venia, a cotxe, venia, saltant-te, que no, que no creix putant. I fes un nu ben fort, en record d'esta quarta trobada de danses dels jovenets. Perquè això ja no són xiquets, això ja són jovenets. Molt bé, mireu-lo en riego, eh? A veure, les entetes, a veure, les entetes. Molt bé, doncs ara mos posarem tots un text aquí, i tots un text. Un aplauso també pel a la foto, fiqueu-vos per aquí, a la foto. I ara per finalitzar la foto final, la foto de tots els balladors. Els més alts detrás i els més xicotets davant, vale? Aneu per medides, els més xicotets poseu-vos davant de tot. I així mos veurem tots, tots, tots. Julián, fes el favor de treure'ls a tots i guapíssims, eh? A veure, espavil. Que després se veuran per la tele. Sentiu, balladors i balladores, somrients que després vos veureu per la tele, per TV1.
vale, vale. Portarem a les camarades, les aportarem a les camarades.